Doncs molt bé, comencem un nou documental en aquesta ocasió i estic molt il·lusionat perquè és un documental molt agut, ja ho veureu, i es tracta doncs, manipulació i tergiversació de la percepció. Això n'hi direm al capítol 1, eh? Manipulació i tergiversació de la percepció. Acabar amb la dissidència política. Capítol 1. Política catalana, dimecres 15 de febrer del 2017. Humbert Roma, periodista, diu: deixem-nos d'eufemismes propis del poble encara colonitzat. Opinió Humbert Roma, procés. Article d'opinió. Tribuna Digital. En un recent article sobre el procés cap a la República Catalana que estem vivint, un opinador, en David Miró, al diari Ara, el 31 de l'1 del 17, titulava «Objectiu, passar d'autonomia a colònia». Feia referència al que succeiria, segons la seva anàlisi, en el cas que el govern del Regne d'Espanya decidís impedir el referèndum d'autodeterminació, compromès, com a molt tard, el setembre vinent, i intervenint l'autonomia catalana. Deixem-nos d'eufemismes propis de poble encara colonitzat. Oh, estic tirant enrere, disculpeu, clar. Ah, ho haig de fer així, perdoneu, eh? En una estranya carambola de la història, deia, el moment en què Puigdemont entregués les claus de la Generalitat, Catalunya passaria a ser, a ulls de tothom, una colònia. Per tant, a tenir dret a l'autodeterminació. Certament, la intervenció de l'autonomia faria palès a ulls de tothom, és a dir, esdevindria evident per a molta més gent que no ara, fins més enllà de les fronteres del Regne d'Espanya, el que no hem deixat de ser mai, si més no, des de la derrota del 1714, una colònia. Li ho afegeixo jo mateix. Crec que a aquestes alçades comença a ser més que d'hora de deixar-nos d'eufemismes, abandonar el llenguatge impostat per l'imperi espanyol als seus súbdits i adoptar el nostre propi llenguatge de colonitzats que lluitem pel ple alliberament com a nació. També tribunacatalana.cat, opinió política, és la font. Franz Fanon. El psiquiatre martiniquès Franz Fanon, ideòleg de moltes lluites per la independència de la segona meitat del segle passat, sobretot l'algeriana, però no només, alguns dels primers ideòlegs del moviment d'alliberament nacional basc també van veure en aquesta font. Van escriure pàgines molt lúcides sobre com els colonitzats som ostatges de la ideologia i, doncs, també i sobretot, el llenguatge dels colons. George Orwell, en el seu 1984, s'hi refereix també en el seu nom de ficció, quan especula sobre la imposició i implantació de la nova parla com a llenguatge oficial de la seva oceania imaginada, per tal de satisfer les exigències ideològiques, diu, del sukang o socialisme anglès. En aquesta línia de subversió del llenguatge colonitzat per un llenguatge de poble que vol ser lliure, em permetreu que faci algunes proposicions. Fruit més de la meva intuïció que d'un estudi detallat que defenso, s'imposa que fem amb urgència, ara que ja som en període de revolució nacional a camp obert. El que, seguint un eufemisme que vam anar implantant des de les darreries del franquisme, hem vingut anomenant estat espanyol, per no dir-li Espanya, té un nom propi molt més adequat, triat per el generalot i heretat després per la Constitució del 1978, Regne d'Espanya, Leyes Fundamentales del Reino, Ley Orgánica del Estado, artículo 1.1, Constitución Española vigent, article 1.3, etcètera. Que, bueno, ja ho sabeu, no?, que van amb algunes còpies de la Constitució amb l'Aguilucho, que l'Aguilucho era el jefe d'aquest, bueno, el que va posar a dit aquest, i aquest va posar a dit aquest. Let's revisit the Treaty of Utrecht of 1713.
that guaranteed the historical rights of Catalonia, abolished already at 1714 by the Bourbon king. Què us haig d'explicar que no sapigueu? Va, que no us imaginava. No, i que no, sí, home. I això, Fue en esta aquest vídeo... En Antena 3, en 1995... Ai, que ens Suárez... Le otorga también una legitimidad a esta monarquía, a la corona, al rey. Claro, y lo meto con una razón que no voy a contar. Y el expresidente del gobierno se tapó el micro y en un descuido reveló el secreto. Pues es simplemente que cuando la mayor parte de los jefes de gobierno francés tenían referencia a la monarquía de Tenerife. Claro, eso era peligrosísimo en ese momento. Claro. Y de aquella manera, claro, metieron al rey en la ley para la reforma política, porque si hubieran hecho un referéndum sobre la monarquía, podrían haberlo perdido. Jo faré un apunt, eh? Un apunt. Ell li diu a l'entrevistadora, home, que jo m'imagino que Televisió Espanyola pues no posarien de presentadora una persona molt guerxa, segur que era una noia molt guapa, i ell li diu, diu, es que hoy me pillas un poco tonto, eh? Clar, que quan no havia contrato de consentimiento, oh, eh? I li diu, ay, que me pillas un poco tonto, no te lo tendría que decir, eh? Pero, claro... Los líderes internacionales nos pedían un referéndum monarquía-república y lo preguntamos en las encuestas y perdíamos. Entonces, claro, Felipe, pues lo metimos en la Constitución como si ya estuviera votado. Y, ¡ay, neofranquistas de última generación! Fue en esta... Com a tal, i tenint en compte que cada vegada més catalans i catalanes se'n senten Catalunya, Països Catalans i altres nacions oprimides pel Regne d'Espanya, com una colònia d'aquest regne, i aquest, en conseqüència, segueix sent un imperi, com a tal l'hem de considerar i anomenar. El seu cap d'estat és, doncs, rei emperador, denominació molt estimada, per cert, per monarques castellans i espanyols al llarg de la història. Sent, doncs, una colònia, tenim el dret inalienable a l'autodeterminació, que esperem exercir com a molt tard al setembre vinent, si el rei emperador i el seu govern no hi fan res per evitar-ho. Manu militari, jutges i policies colonials com a eina d'execució. Atès que la forma d'estat de l'imperi espanyol és un regne, res més incompatible amb ell que la República Catalana. República Catalana, així, és incompatible amb una federació dels mal anomenats pobles d'Espanya, somiada per alguns il·lusos sota el domini d'un mateix rei emperador, hereu directe mitjançant el papa, rei emèrit. Per cert, tornem a les leyes fundamentales del reino, les de l'aguilucho, les delatado y bien atado, del generalot. Un federalisme sense independència prèvia de les colònies no seria sinó una altra forma d'imperialisme. No? Els partits i sectors socials unionistes que defensen la continuïtat del regne, imperi d'Espanya, són en conseqüència imperialistes espanyols. I prou per avui, m'hauria i podria segurament d'allargar molt més, però amb aquests exemples que impacten en el moll de l'os del que vull dir, em sembla suficient. Ara, si esteu d'acord, cadascú que tiri pel dret i ajudi a avançar en aquest nou diccionari del llenguatge dels colonitzats per oposar-lo al dels colonitzadors. Crec que ja pertoca fer-ho, arribats com som a la conjuntura actual. Tardar des de Terrassa, Catalunya, de ser palanca per la Tercera República Espanyola, reformemos España. El diputat d'Esquerra al Congrés ha destacat
Això és del 19 de juliol del 17, eh? Ha de ser la palanca per la Tercera República Espanyola. Ha destacat: una república catalana mai girarà l'esquena als germans d'Espanya. I Tardà també ha assegurat que el referèndum es farà amb totes les garanties i ha animat els terrassencs a mobilitzar-se l'11 d'octubre per anar a votar en massa, eh? El Pere Navarro, federalisme, l'alternativa sensata, eh? Mira l'aragonès amb l'Otegui, eh? Bueno, lèxic processista. Som un sol poble. Abans que independentistes, som persones. Independentisme no nacionalista. Independentista, sobiranisme, sobiranista, catalanisme, catalanista. No va de banderes ni d'ideologies. Nació nacionalista. Va de fer un país nou, estat d'Europa. Que sembla fàcil d'entendre? Lluita per l'alliberament nacional. Marxem, el món ens mira, això va de democràcia, llibertat, democràcia, drets fonamentals, guanyarem perquè tenim la raó. Europa no ho permetria, causa justa, anem a culminar la independència, fer el cim, eh? La mà estesa i la mirada llarga. Oi, que bona aquesta. Força al braç, llum als ulls, eh? Que som llum, eh? Voler-ho tot, I want it all, el tema dels Queens, saps? I want it all, listen to all the people. Manifestació, clar. Embat democràtic, eh? No vol dir agafar un carrito del Lidl i picar-lo allà, no. Vol dir democràtic, sense tirar un paper a terra. Aquí no hi és el del paper a terra? Ai, no. Ah, sí, mira, mira, ni un paper a terra, mira que sí el tenia aquí davant. Taula de diàleg, eh? Protegim els containers, home, em representa, eh? Fem un cordó de pau, tsunami, d'ui. Eh? Autonomia sotmesa al reino. Exigim la cleca que li ha donat, s'ha sentit fins a Mart, les nostres institucions, els carrers seran sempre nostres, valors republicans, fer república, som república, Consell de la República, entitats de la societat civil, president legítim, govern legítim, ni un pas enrere, fer primàries, els càrrecs seran sempre nostres, implementar, eh? Expressió de la impotència. Vulneració dels drets. Contra la sentència del Tribunal Suprem Espanyol, defensem el català. La CUP, eh? I tots allà, eh? L'escola encara, eh? En català, ara i sempre, eh? Molt bé, plaça, bat, oliva, sardinyà. Minoria del poble ha dit prou, la llengua no es toca, defensem el català, blindar, exili, caixa de solidaritat. Expressió de la impotència. Guanyar temps. Ara és l'hora, segadors, preparem-nos, ho tornarem a fer, recomencem, que deia la Laura Borràs ahir, no està aquí, em sembla, però la nova que li han fet els assessors a la Laura és recomencem, que és tornem a començar, eh? Preparem-nos, ho tornarem a fer, jugada mestra, una altra jugada mestra, full de ruta, momentum, la independència és qüestió de dies, home, queden només 112 dies, hi ha nervis a Madrid, eh? Ni un pas enrere, finestra d'oportunitat, eh? Carregar-nos de raons, passar pantalles, horitzó, reconjuguem-nos, ho tornarem a fer, eh? Ho tenim a tocar, aquest any sí, eh? Dilació per no culminar. Sabeu que la dilació és l'antònim, és el contrari de la determinació, eh? Que vol dir una cosa que ja l'havies d'haver fet la setmana passada, la deixes per demà. O per la setmana que ve, que aquesta setmana estàs una mica liat, eh? Delegar la responsabilitat. No hauria aconseguit mai l'independència. La independència la farem els no independentistes. És a dir, el no independentista clàssic, els que no ho han sigut mai, són els que estan fent la independència. Perquè han entès que això va de fer un país nou, no d'ideologia i de banderes.
Entienden la filosofia? Aviam, m'ho haig de tornar a posar perquè jo no ho he entès. Perdoneu, igual és que no... L'independentisme de sempre no hauria aconseguit mai l'independència. L'independència la faran els no independentistes. Oh, o sigui, l'independència de ser, l'independentisme de sempre no ho hauria aconseguit mai la independència. La independència la faran els no independentistes. El procés va de baix a dalt, cal empènyer els polítics, som el somni, eixamplar la base transversal, no som majoria, torni. La independència la faran els no independentistes. Aquesta frase jo crec que és definitiva. Des del punt de vista teòric, estem legitimats a autodeterminar-nos per... 1. Legitimació nacionalista. Segons aquesta ideologia i moviment, cada nació ha de formar el seu propi estat. 2. Legitimació democràtica. Un poble vol ser independent en tant que democràticament ho ha decidit. I 3. Legitimació per reparació. El remedialisme es basa en la necessitat de reparar un mal que s'ha fet a un poble durant anys. Colonialisme, explotació, guerres, etc. 1. Legitimació nacionalista. 2. Legitimació democràtica. 3. Legitimació per reparació. I am Catalan. Gràcies una vegada més. Aquest és el primer capítol d'aquesta sèrie de 3 d'un documental sobre la manipulació psicològica de la colònia, dels colonitzats. Fixem-nos en tot allò que ens uneix. Una bandera, la cultura catalana i la nostra estima per la pàtria. El català. The greatest nation in the world. Què hauríem de discutir? I recuperar el nostre estat constitucional. Una cultura mil·lenària, és que Catalunya de nou lliure.